En aquest exemple anem a fer un desplaçament pel carrer en el qual primer anem en direcció nord, després en direcció est per la ciutat i finalment pugem un edifici de 40 metres. Aleshores volem trobar el vector de desplaçament des del punt inicial i també els angles que forma el vector amb els plans del sistema de coordenades. Aleshores anem a pintar el desplaçament en uns eixos. Tindrem en primer lloc, si col·loquem X, Y, anem en la direcció Y i després en la direcció X i finalment pugem en la direcció Z. Aleshores el vector tindrà components que són primer el desplaçament descent en la direcció i després el desplaçament de menys 220 en la direcció X i després el desplaçament de 40 en la direcció Z. Anem a calcular l'orientació del vector. En primer lloc, els dos primers desplaçaments. Anem a anomenar-li el vector del punt inicial a este punt en terra encara i a este li diguem R1. I formar un angle θ1 amb l'eix X. Per tant, R1 és un vector de dues dimensions menys 220. 100. La seva magnitud és 220 al quadrat més 100 al quadrat elevat a un mig i això són 241,7 metres. I ara veiem la direcció d'aquest vector. Aleshores tenim un desplaçament de 220 i després un altre de 100 i aquí està el vector R1 que per tant forma un angle θ. I del dibuix veiem que la tangent de θ1 és igual a 100 partit menys 220 i això és igual a menys 0,454. De forma que θ, calculant la inversa, ens dona menys 24,4 graus. I és perquè al calcular la inversa estem calculant aquest angle d'aquí, que és negatiu. Per tant, θ1 serà igual a 180 graus menys θ i això és igual a 155,5 graus. Aquest és el primer angle. Ara tenim el vector total R. El vector total R és este que dibuixem aquí. Este és R i fa un angle θ2 amb el pla XY en la tercera dimensió. Aleshores, ara podem trobar la magnitud del vector R, que serà 220 al quadrat més 100 al quadrat més 40 al quadrat elevat a un mig igual a 244,9 metres. I després la tangent de l'angle θ2 serà igual a l'altura, que són 40 metres, dividit per el desplaçament R1, que hem calculat
que són 241,7 metres. I això dona 0,165. Calculant la inversa, obtenim que θ2 és igual a 9,40 graus, de manera que ja tenim bé, este és R, que és el mòdul de R, ja tenim la magnitud de R i els dos angles que forma i, per tant, tenim perfectament situat el vector R.